Hombre, esclar. I abans del Molino primer, el Bataclan. Perquè ella va tancar el Bataclan. Quan la Fernandita cèlebre, la mestressa del Molino, doña Fernanda, va ser quan ja pues, la va conèixer allà al Bataclan, que davant d'ella hi havia la vella Dorita. Llavors va ser com van posar a la Mati de segona, de semiestrella. Llavors va ser quan jo la vaig conèixer. Quan ja vam començar a sortir alguna mica juntats, mica junts, un dia amb el moto ja me l'emportava, i jo no vaig ser, oi? Visqué a la Tàrgima, com va venir amb nosaltres, i vam anar a treure de Navia. Jo crec que treballava al Molino, francament, jo no ho crec. No sé que un dia, el segon dia, he trobat una noia que és fantàstica. Diu, el vols trobar i la veu, i ho va venir, amb el seu marit. Ho vaig sentir. És que sí. Sí, sí, és com vaig conèixer la meva mort. Que dir, Mati, fes això. Ella, segons el número que cantava, ella se l'honoria, ella el feia, i que hi havia una mestra de ball, que era fantàstica. Jo estic segur, ella, a mi, m'estimava molt. Però estic segur que si li haguessis dit a veure què volia fer, o l'Agustí o el teatre, ella hauria dit el teatre. A pesar de que sempre va ser una noia, que no em va fer marxar l'aire la cara per res. Ratimund sí que va agafar una mica un aire, o pretenia un aire una mica així, lluvi, podria dir jo, de Hollywood. Sí, de seguida va tenir decorats propis, decorats bastant macos propis, vestuari molt ric i molt. Constantment estava estrenant vestits a cada cançó, materials molt bons. Inclús ella ens deia això, que la revista espanyola, catalana, que necessitàvem era una mica més de diner, diguem, i d'uns empresaris més llançats que fessin, divertissin molt més, per fer un espectacle més luxós, anant doncs, a una cosa més parisina, diguem. Mati Moon és la vedet, però al mateix temps també és una mena de proscrita. Als anys 40 i 50 es troba enmig de la doble moral de l'època. Amb gairebé tanta intensitat com l'èxit, la censura no deixà de crear-li problemes. El bon humor amb el qual l'encarava no evitava pas les seves situacions tenses. Però se ve que realmente trabajó su profesión porque también históricamente va evolucionando ella. Ella me parece que es la última de una época más romántica, más sentimental. A los finales de los 50, 60, ¿no? 50, sí, después va a caer. 60, el espectáculo ya se pone, ya entra una especie de liberación
sexual, liberación de la represión erótica, y el espectáculo se pone más hardcore, más pornográfico, hay más desnudez. Y Matimón también intenta seguir con el tiempo, pero aún siendo súper discreta en todo eso. Ens hem anat per això del Pans. Doncs resulta que hi havia aquesta noia, unes noies. Una era alemana i l'altra era anglesa. I, bueno, quan ja havia fet tot l'espectacle, ja era l'última hora i tal, es treien i quedaven despullades, quedaven ben bé, oi? I bueno, un bon dia, que aquest el Formentín va dir, bueno, si el dia la mati, bueno, a veure lo que era, i un bon dia ja empipada ella, oi? Diu, bueno, ni ingleses, ni alemanes, ni nadie, aquí està l'espanyol, es pot un cop, po! S'arrenca el sostén i queda amb tot allò de l'aire i allò en fer-hi una ovació de por, oi? I, bueno, llavors va ser el Formentín aquest, que va ser el jefe de la censura a Barcelona, li va clavar un mes de suspesa d'empleo i sueldo, va clavar una multa i, a més a més, retirada de carnet durant un mes. Con unos éxitos bárbaros, como de costumbre, no discrepante, pero sí es verdad, porque el público me tiene muchísimo, localidades ya agotadas, a pesar de todo tuvieron la censura, porque claro, salía, hice una de las gordas mías, tuvo que venir de Madrid, un inspector a Panams, bueno, aquello fue un escándalo, pero sí lleno todos los días. Y ahora pienso reaparecer igualmente como ahí. Pues, ya no es muy buena. La roba, la portaban. Algun vestit, modistes, de la Vallet. I els de la censura, el dia abans ja volíem veure ja tot, la roba, la xica és un poco más larga, la xica és un poco más corta, no és esto per arriba, i home, tinc el seu número, el número. Dice, este es el vestido que saca usted en la presentación. Dice, sí, señores. Dice, bueno, ya está bien este vestido. Al cap de l'altre número, surt amb la bata. Dice, ¿y el vestido que será con bata? No, es que no me lo ha traído el modista cada día. Paso un auto, surt amb la bata. ¿Otra bata? No, es la misma de antes. Dice, es que el vestido no me lo ha traído el modista cada día. Bueno, pues a ver, pues nosotros queremos jugar la ropa, y sobre todo la de ustedes, la de la vedet. Surt amb un auto vestit, i la quarta vegada torna amb la bata. Dice, bé, cuatro veces la bata, pero ¿cuándo tendrán los vestidos? Dice, ¿cuándo nos traerán ahora? Nos tienen que traer ahora, antes de las 8 de la noche, porque tenemos un ensayo general esta noche para debutar mañana por la noche. Bueno, sigue ahí yo, y tomo el número, y digo, señores, ya tengo toda la ropa, y desde el primer número hasta el último, voy a salir como verán ustedes. Se'n va cap a dintre i surt de pèl a pèl, despullada. Ven ustedes, voy a salir así. Voy a salir así, pues me están mareando ustedes, pues yo los voy a marear a ustedes. Me fue el cap. I llavors, el governador civil, van fer una denúncia i no la deixaven a tu. Ni es deixaven estrellar. Ja, mare de Francisco. De la manera que la van arribar a triturar, perquè va ser triturada aquella pobra noia. Va ser triturada, jo encara no sé els motius, oi? Però va ser triturada, eh? Però la Mati no protestava mai contra les coses, no. Per cert que de vegades es barallava Nadal amb la gent, hi havia la censura també, i un de la censura s'aixeca diu, Mati! Diu, no, a vostè se'ls mataria. Tenir sortides d'aquestes, espontànies. Home, clar, hi ha diferència perquè abans hi havia la censura i avui en dia ja no hi ha cap problema i tothom pot dir el que vol i és diferent. Sí, muchísimos problemas con la censura. Y triunfar en aquellos momentos era muy difícil. Llegar a triunfar en aquellos momentos era triunfar. Ahora, demasiados bikinis.
para mi gusto. Y que conste que puedo salir con bikini y voy a reaparecer con bikini. Pero no se trata de esto. Esto es lo mismo que usted o a ti te pongan cada hora de comer pollo o langosta, pues te cansarás tanto pollo porque no darás importancia a nada. Pero si no puedes, pues claro, pues entonces pasaba esto, que quizá al no poder salir con tanto bikini ni tanta desnudez, cuando enseñabas un poco, siempre y cuando fuera bonito lo que se enseñaba, pues gustaba muchísimo más y atraía más y el cerebro trabajaba muchísimo más. Ella tenía la categoría d'artista fina, però tenia l'aureola de ser una artista frívola, frívola, que això no volia dir res, oi? Ella quan cantava el couplet el cantava en segona, en segon terme, en segona picardia, oi? I per això la gent, quan sentia aquella cançó, aquella cosa, pensava i deia, ah, bueno, sí, però ja veien l'altre. I ella, no, oi? Sí, que així és el caire de la mateixa manera que era. Sabadell, precisament, va ser testimoni d'aquella lluita entre l'artista i la moral oficial. Aquí, potser més que enlloc, va ser rebutjada i aplaudida alhora. Recuerdo que cuando debutó aquí, vino casi todo Sabadell a verlo. Pues él desfiló por estos palcos, desfiló casi todo Sabadell. No digo que desfilara el cura, pero los demás, todos. Desde los más de poco dinero como los de mucho dinero. Jo penso, aquí a Sabadell ningú va saber mai qui era la Matimón, perquè és una dona que no va tenir amics aquí. Va ser bastant, diguem, no mimada, no podem dir si volem maltractada, però no va ser en cap moment mimada. Més aviat va ser un personatge que en uns moments molt tronats de la història local molestava. I Matimón no va tinguer, o Matilde, un cosí, no tingué pràcticament cap amic ni amiga aquí a Sabadell. O sigui, poder una modista és l'única que es podia trobar. Això li va fer que la seva vida fos de Barcelona en enllà. O sigui, sobre ell ningú sabia exactament res de la Matimón. Jo penso a la part de la casa que tingués, que deixés de tenir. En canvi, per aquestes coses de vegades també, sobretot hi va haver un moment, hi havia un espectacle que havíem d'anar-lo a fer a l'Uterpa, no sé si era allò, però el pare Noia ens el va suspendre, oi? Això també em va saber molt greu a mi. Perquè jo sóc un noi, fill de Sabadell també, i em penso que no em mereixia això. I menys ella, perquè ella també no deixava de ser una bona noia. I tot plegat, em queda l'alcalde i em diu que l'espectacle de Matimón quedava suspès. Perquè no, les dames estropajoses i tal, doncs han dit que aquest espectacle que no et pot fer Sabadell perquè és una indecència. No per cap indecència, no. Vam anar al teatre principal, i durant 15 dies hi va fer Matimón a l'aparato i Que pequeñas Barcelona. Estava completament tot vengut diàriament, perquè va estar a tope, a tope, a tope, a tope,
vam disfrutar molt, perquè a més va sortir tot molt bé. Això va passar després de vendre-ho suspès al Pare Noia, eh? Però ens va dir que no es podia. En canvi, després, jo vaig basquejar una miqueta, anar a veure el governador civil, li vaig demostrar que fèiem un espectacle que podia fer, i llavors ens van donar autorització per fer-ho. Ja era com l'olla, no era pas cap indecència, home. 16 anys després de la seva mort, Mati Munt torna a la vida de la ciutat. És homenatjada per Sabadell i pels seus companys del món escènic. El pas del temps, però, no ha plantat la complexitat d'aquella dona, aquella artista. Com abans, hi ha qui l'alaba i qui la blasma. De tota manera, ha tornat a l'escenari ciutadà a l'exposició del casal Pere IV i al carrer. El públic, com sempre, és qui té la darrera paraula. La Mati Munt segueix vivint d'aplaudiments. La primera cosa que la gent farà en l'exposició doncs serà morbositat, curiositat, què ha sortit de la Mati Munt, vindran a veure tonteries i xafarderies. Jo penso que després es trobaran amb una figura molt més complexa i una figura que pràcticament tothom desconeix. I aquí a Sabadell tothom desconeix. Hem trobat més gent que coneixia la Mati Munt a fora que a Sabadell. La Mati Munt de debò, i amb la Mati Munt, doncs, tant la Mati Munt persona, que aquí ningú en sabia res, ja, com la Mati Munt actriu, artista de varietats i de revista, que va ser. Aquest homenatge no m'ha sorprès. Us diré per què. Perquè ella, que volia Sabadell com no en teniu ni idea, és que no en teniu ni idea com estimava Sabadell aquesta noia. Ella somiava amb Sabadell. Ella, moltes vegades, no, encara que tingués feina, que tingués que ens deixar, però ella tenia que venir a Sabadell cada dia, jo no sé què dir-li. A la tarda ja la tenia a l'ensaig, i a la nit tenia la funció, però ella a Sabadell, com us he explicat abans, que diu, si no puc anar a Sabadell perquè no hi ha aquí, trobaré un camell, i una vegada va fer la broma amb aquesta. Era, ara, potser això s'ha fet, i està molt ben fet, i veig que està molt desorganitzat per la primera carta que vam rebre, doncs tenia que fer molt abans. Però, nunca es tarde quan de llega. Sí, home, jo no puc més que donar les més expressives gràcies, tant amb el senyor Calde com el Mic Creus, i tots que s'han cuidat d'aquestes coses i es cuiden, o el Josep, o aquest altre xicot que va amb ell, que sempre també venen per aquí, que es cuiden de totes les coses, jo sé que procuraran fer una cosa molt maca. Jo, com que és una cosa que m'ha agradat de seguida, els hi vaig oferir. Tots aquests quadres que veus aquí a casa meva, que tenen un valor immens per mi, un valor tan econòmic com més anys passin més, però que jo els portaré tots, i a l'exposició que es farà, pues, que tothom els... o que els vulgui anar a veure, que els vegi. Sí, ja és molt difícil que un ajuntament es fixi i dediqui un carrer amb un artista de music hall o de revista. Això és una cosa que els artistes que avui estan al Molino, que estan al Paral·lel, doncs agraeixen, perquè pensen que algun dia, de vegada amb algú se'n recordi, que se'ls hi posi també un carrer i hi hagi un reconeixement. Això és fatal, és que sempre les coses van després. Jo crec que el més maco seria fer-ho en vida, no? I quan tothom està bé i tot és maco i no, de bons en recordar-nos de la gent quan ja fa pues, quantitat de temps que no existeixen o que ja no estan amb nosaltres, desafortunadament. El hoy, fabuloso. Me encuentro mejor, pues que hace 15 y 20 años. ¿Sabes por qué? Porque entonces tenía unos nervios en el trabajo y ahora estoy reposada. Estos 3 años también he descansado, me encuentro perfectamente. Tengo las medidas del cuerpo, pues como entonces, tú imagínate, la picardía, la experiencia y poder presentarme con las mismas medidas. Ah, y estas señoras que me miran con lupa las arrugas de la cara.